diuen els més majors que en totes les faenes s'ha de parar. I Jordi ho fa cada dia. Volem saber què és això del seu projecte sostenible. Mentre esmorza. Quina enveja, Jordi. Que esmorzar amb ganes, si no després ens podem quedar pel camí. Mentre esmorzes, què ens contaràs? Pues bueno, nosaltres és un poc el... Des que vam començar, anem evolucionant. Entonces, poc a poc, pues, volem com tancar més el cercle en tema de pastures i alimentació. Ho tenim prou controlat. I ara el que volem més, pues, la producció i tot això, ja la tenim també un poquet en plaques solars, però volem acabar d'instal·lar més plaques solars a la granja i això. I ahí, pues, tancar més el cercle i ser més autosuficients i al final més aprofitar l'energia del sol i això. Però Jordi, per a que ens quede clar, què vols dir amb això de tancar el cercle? Tancar el cercle vol dir, pues, això, que no depens de tants factors externs, sinó que interiorment tu pots, els recursos els pots aprofitar. Al igual que aprofitem els recursos de la terra pels animals, pues, anem a veure si podem aprofitar els recursos que estan ahí per ser nosaltres més autosuficients, ja nosaltres les persones. I així, pues, depèn d'un mateix, i quan venen coses que pugen i baixen i tal, pues, ja no t'influïs tant. Sabem que estàs posant plaques solars a la granja. Què ens dius d'això? Però menja, menja, tranquil. Plaques solars són per a... Pues, això, per a autonomia nostra, però nosaltres no anem a ficar ni bateries ni res. Sinó que directament... De la placa va directament a la red i ja està. Les màquines de munyir s'alimentarien d'aquestes plaques perquè anem com a sobredimensionar un poc més, com a ficar més plaques de lo que nosaltres consumim realment, perquè tinguem energia acumulada, perquè quan no hi hagi sol, pues poder tirar d'aquesta energia. Ens ha quedat molt clar i ens agrada aquesta filosofia que tens. Per a què serviran aquestes plaques, Jordi? Aquestes plaques ens serviran per donar l'energia així a tot el que és la granja, per tindre la granja 100% en energia solar, i després la mateixa energia la podem traspassar virtualment a el que és l'obrador, a la formatgeria i això, per a tindre més energia allí, perquè allí anem un poc curts, a tema de les càmeres i les cubes i tot això, per compensar un poc el tema. Ens ha agradat molt el teu esmorzar. I també conèixer com seguisses fent coses per a ser sostenible i respectuós amb la natura. Adeu, Jordi. Vinga, adeu.